En aquest cas estem aquí per presentar una iniciativa personal de l'Àxel que ens va traslladar fa uns quants dies, que evidentment com a club valorem molt positivament perquè evidentment demostra el nivell d'implicació, en aquest cas de l'Àxel, que no hem d'explicar a ningú el seu grau de sentiment arlequinat, i aprofitar també l'ocasió com a club, sobretot per agrair-li. La iniciativa el que pretén és salvar el Sabadell. No hi ha una altra història i de fet jo crec que aquesta iniciativa, que en realitat és una plataforma, és una plataforma per salvar el Sabadell, una plataforma que es dirà Salvem el Sabadell, i una plataforma que pretén difondre el missatge de la situació preocupant que estem vivint com a club. La idea és arribar el més lluny possible per explicar a la gent que el Sabadell té problemes econòmics greus en aquest moment, que la supervivència del club està en perill i que, per tant, tot i que el president està treballant, evidentment, per arribar a acords amb possibles inversors, i després suposo que ja ens explicarà com van aquestes negociacions. Més enllà d'això, hi ha una urgència per pagar els treballadors, per pagar els jugadors, hi ha una urgència fins i tot per intentar fer més fàcil que algú pugui invertir en aquest club, recaptar diners per fer front a les primeres necessitats i per evitar el perill real de desaparició, que encara que és una paraula que fa molta por dir-la i que evidentment a ningú li agrada sentir-la, doncs és una paraula que crec que a aquestes alçades tothom és conscient que hi és, que aquesta plataforma té l'absoluta vocació de recollir diners i que tots els diners que recullin vagin al club. I vagin al club i el club pugui fer front a aquests pagaments i a aquestes necessitats. Hola, soy Àxel Torres, esto es la nova Creu Alta y es mi casa. El Sabadell está pasando por graves problemas económicos. Por eso te pedimos ayuda. Necesitamos tu colaboración para que un club de 113 años de historia no desaparezca. Los arlequinados te lo agradeceremos. Te necesitamos. He vist el hashtag aquest final, te necesitamos, juguem amb la C, la E i la S de Centre d'Esport Sabadell, amb majúscules. El vídeo s'ha fet en castellà per la vocació que té d'arribar a moltíssima gent, és a dir, al final volem arribar a quanta més gent millor, i la idea és aquesta, és a dir, poder captar no només de gent de la ciutat, que evidentment jo crec que tots els que som del Sabadell, si hi ha algun moment per fer esforços, aquest és el moment. Jo, per suposat, no em limitaré a fer aquest vídeo o a difondre-ho, també hi posaré diners a aquesta plataforma, òbviament. Nosaltres vam interpretar que teníem aquí una magnífica ocasió no per resoldre el problema de fons, però sí per generar aquell capital que necessitem per mantenir d'aquí a que es pugui arribar a tancar algun tipus d'acord, el dia a dia, les necessitats del dia a dia, els pagaments del dia a dia que té l'entitat. Jo els diria que sumin, que un euro suma, que dos euros sumen i que tres euros sumen, i que sumin i, a ser possible, que facin sumar a la gent que tenen al voltant, a la gent del seu entorn,